Hola, som CJM Tecno i ara us anem a explicar en què ha consistit el nostre projecte de recerca. El nostre treball de recerca ha consistit en fer una cruïlla amb semàfors similar a la cruïlla entre els carrers Les Corts i Sant Bru, de Badalona. Els semàfors tenen 4 fases. Ara està en la primera fase, en la que els cotxes del carrer Sant Bru no poden passar perquè el semàfor està en vermell i els cotxes del carrer de les Corts poden passar perquè el semàfor està en verd. Per tant, els vianants que han de creuar el carrer de Sant Bru poden passar i els del carrer de les Corts no poden passar. A continuació hi haurà la segona fase, en què el semàfor de cotxes del carrer de les Corts es posarà en groc i els de vianants del carrer Sant Bru es posarà fent pampallugues. Ara ha començat la fase 3. Ara els cotxes del carrer Sant Bru poden passar i els del carrer de les Corts no poden passar. Els vianants del carrer Sant Bru no poden passar i els del carrer de les Corts poden passar perquè està en verd. A continuació començarà la fase 4, en què el semàfor de cotxes del carrer Sant Bru es posarà groc i el de vianants del carrer de les Corts es farà pampallugues. Ara torna a començar la fase 1,